Encara hi ha opcions i així ho celebraven els jugadors del Terrassa, el seu cos tècnic i l'afició al final del partit. La victòria contra l'Europa per 1-0 permet al conjunt de Miqui Carrillo optar a l'última plaça del play-off d'ascens en la darrera jornada de Lliga. L'equip agarenc era conscient que havia de guanyar el líder per tenir alguna mínima opció en l'últim partit. L'Europa ha tingut un primer contratemps al quart d'hora, quan el seu porter Rafael Eva s'ha lesionat tot sol. En el seu lloc ha entrat Eloi. Sebri, en un llançament de falta, ha posat a prova Ortega a la mitja hora de joc, però ha estat al Terrassa i ha encertat de cara a porteria. Gallar és objecte de falta en un contracop. En el llançament de la mateixa, obra de Jaime, Oriol Dot ha aprofitat que la defensa visitant l'ha deixat tot sol per fer l'únic gol del partit als 35 minuts. El defensa del Terrassa, però, ha estat protagonista uns minuts més tard quan ha fet caure Rovira dins l'àrea. L'àrbitre, però, no ha castigat l'acció com a penal quan tothom ho donava per fet. En el segon temps, poques accions de gol. Un cop de cap de Cebri, que ha sortit alt, i dues arribades dels de Carrillo que podien haver ampliat les diferències. En una, Isaac Maldonado no ha controlat bé l'assistència de Montoro. I en la següent, Pedro García ha rematat molt desviat. El tècnic del Terrassa es mostra esperançat en aquesta darrera jornada. Però sí que és veritat que el dia que ho teníem molt a prop i podien estar, ara podien estar dintre del playoff avui. Però bueno, penso que hem jugat un partit amb un equip molt bo, que jugarà al playoff, que té un potencial de jugadors molt bons, una plantilla molt àmplia, i hem lluitat molt per mantenir avantatge i bueno, estic molt content. Estem lluitant tota la temporada, lluitant molt per arribar al final i bueno, estem al final. L'última jornada amb opcions de ficar-nos. Diumenge, a la Bòbila de Cerdanyola i en l'enfrontament entre els germans Carrillo a les banquetes, última oportunitat per pujar al tren del playoff.